Bon dia, Manolo. Aquesta botiga de Castelló és un dels punts de recollida de la cistella d'Ecograu i, a més, ací podem trobar qualsevol cosa que necessitem per al nostre dia a dia. La principal característica de Erres és que és un comerç que genera residu zero. És a dir, trobarem de tot, excepte plàstics. Valdebora, vosaltres sou un dels punts de recollida de la cistella setmanal d'Ecograu. Exacte. Però aquesta tenda Erres naix amb un propòsit molt concret, veritat? Exacte, sí. La filosofia i el propòsit de la tenda és reduir els residus. Per això, tant els productes d'alimentació com els productes de neteja per a casa se venen a granel, per a intentar, a poc a poc, que el consumidor vagi agarrant l'hàbit de portar el seu propi envàs per a reomplir. Que al cap i a la fi és el que s'ha fet tota la vida fins que els plàstics van entrar a escena. Exacte. Vols que anem a fer una volteta i m'ensenyes el que teniu? Sí. A veure, primera parada, això seria com l'illa de les espècies. Sí, en principi tenim les més bàsiques, les que més se solen gastar en cuina, i la idea és intentar portar tot producte de proximitat. Però, este cas és l'excepció. Per què? Perquè així en Espanya no tenim producció de pimenta, de jengibre, de curri, de canela... Necessàriament. Sí, necessàriament hi ha que portar-ho de fora. Però bueno, així també la idea és portar el potet d'espècies que tu tens en casa, quan s'acaba, se li pega una rentaeta i el portem així i el reomplim. Així allarguem la vida útil d'aquest envàs. Exacte, no cal comprar-ne un de nou cada vegada, sinó que podem tornar-lo a omplir. Exacte. A veure, ara continuem per així. Així tenim llegums. Totes les llegums, a excepció de la soja texturitzada, que és un producte que tampoc cultivem així, però està molt, molt demandat per la gent que no mengem carn. Jo el faig servir moltíssim, sí. Exacte. Però, per exemple, tot l'altre tipus de llegums són nacionals. Podem trobar-ne ecològiques i no ecològiques, perquè a vegades hem de ficar la balança. Porta un producte ecològic de l'altra punta del món o porta un producte que no és ecològic que s'ha cultivat en Castilla-La Mancha? La prioritat serà el criteri ambiental. Exacte. Entonces, hi ha vegades que hi ha que prendre decisions i tampoc són fàcils prendre aquestes decisions. Però bueno, intentem portar tot el producte de proximitat. Així també tenim la pasta. La pasta sí, és tota ecològica i és tota nacional. El que és el blat se cultiva en Màlaga, el molí està en Màlaga, de manera molt artesanal, de manera molt a l'antiga, i això, intentar portar tot el que és el producte de proximitat. Les farines també són totes nacionals i ecològiques. Les farines és un producte que no tinc a granel, perquè les farines... És difícil, és més complicat. Sí, és una miqueta complicat a l'hora de servir, a l'hora de tal, portar molta quantitat de farina en les temperatures que, per exemple, comencem a tindre ara. Més fàcil conservar-la i transportar-la així. Exacte. Però en tot cas és paper, vull dir, tampoc és plàstic. Sí, sempre que no pugui tindre un format gran, sempre intenta que sigui o en paper o en vidre. I així a Erres no teniu exclusivament productes d'alimentació, sinó que podem trobar tot allò que ens fa falta també per a la higiene personal i per a molts altres usos, no? Exacte. Podem trobar sense plàstic des de la típica pastilleta de sabó de tota la vida, podem trobar xampú, podem trobar desodorant, podem trobar dentífric, pasta de dents, crema hidratant... El més bàsic que gastem en el dia a dia, podem substituir-ho per un producte sense plàstic i per un producte sense tòxics. Que sempre ens centrem molt en el plàstic, però també és molt important el que aquests productes no porten tòxics, per a bé nostre i per a bé també del medi ambient. Perquè al final tot el que nosaltres ens fiquem damunt, al final acaba, o quan te dutxes, o quan el que sigui, acaba
en el cicle de l'aigua. També és molt important reduir la quantitat de tòxics. I també una altra qüestió que veig molt interessant és que teniu diferents tipus de formats de caixetes, bossetes, que podem fer servir per a moltes coses. Per a moltes coses. Per exemple, una... Les caixetes que n'hi ha per ací, sí, que seria una carmanyola d'alumini. Exacte. Com les de sempre, no? D'acer inoxidable. Ah, d'acer inoxidable. Sí, vale. Per què? L'alumini no és un material que sigui sa, que al estar en contacte tant en begudes com en menjar. Per això, les típiques llaunes d'alumini d'una llauneta de conserva o de lo que sigui, per dins porten una capa per a que és el menjar que no estigui en contacte amb l'alumini. És molt important també dir això perquè molta gent se pensa que alumini o bé, no. L'acer inoxidable, el vidre, són els dos materials més segurs, que no contaminen, per dir-ho d'alguna manera, el producte en el que estan en contacte. Uh-huh. Però en realitat tenim que obrir una miqueta la ment i veure una miqueta més allà. En una mateixa carmanyola podem donar molts usos, des de portar el menjar, el sàndwich a la feina, hasta quan me'n vaig de viatge porto la pastilleta de xampú, la pastilleta de sabó, el tal, lo que sigui. O sea, serà l'única manera de d'eixir d'aquest cicle del plàstic. Exacte. Igual que una bosseta de tela que la podem fer servir per a vindre a comprar una miqueta de cigrons, i la mateixa bosseta de tela la podem fer servir també per a ficar les cosetes petites que volem llevar a la rentadora, uh-huh, o per a també portar el neceser, portar el raspall de dents o el que sigui, en la motxilla que m'anem un dia per ahir a la natura, a passar el dia, o això. Que podem donar molt més usos sense necessitat de tindre que comprar una cosa específica per a cada ús. Molt bé, i ens queda l'última secció. Sí. Que ahir sí o sí hem de vindre amb la nostra ampolleta de casa. Exacte. Aleshores, aquesta és l'altra secció, que encara sí, no havíem vist. Aquesta és la secció de productes de neteja. Són productes de neteja també a granel. Aquesta secció, sí o sí, has de portar el teu envàs de casa. En el tema de l'alimentació tenim les bossetes de paper. Mm. Aunque la idea no és canviar el plàstic per el paper, perquè el paper també és un material, pràcticament podríem dir, d'un sol ús. ¿Vale? No és canviar el plàstic per el paper, perquè al final el que fem és traslladar la problemàtica d'un lloc a un altre. Però així, sí o sí. Sí o sí. No he volgut ficar ningun tipus d'envàs perquè si no, ai, se m'ha oblidat, un envàs nou. Ai, se m'ha oblidat a casa, un envàs nou. No. Aleshores, la solució és que, per exemple, si acabem el detergent que tenim a casa, la marraixeta esta de plàstic, podem reomplir-la a granel. Exacte. Per exemple, així tenim un exemple. Detergent de lavadora mamà, perfecte. Vale. Ben claret. Tinc esperant una clienta que vingui a recollir-lo, d'acord? Vale. Apareix que tots reconeixem l'envàs. Sí. Val? Doncs la idea és, acabem el producte, en vez de tirar l'envàs a reciclar, o el fem o on sigui, el guardem. El portem i així el reomplim. I allarguem la vida d'aquest envàs tot el possible. Aquests envasos són molt duradors, uh-huh, ens pot durar anys i anys i anys en un mateix envàs. I llavors és un guiny a el que fèiem antes de dir, bueno, si antes podíem fer-ho, ara avui també. En dia, que tenim moltes més facilitats, per què no podem fer-ho? Tenim que començar a canviar una miqueta el xip i deixar una miqueta rere la comoditat i una miqueta d'esforç per part de tots. I esperem que sí, que anem cap a aquest canvi. Débora, saps que jo avui he de portar una cistella a domicili. Sorpresa, passa. Mira, avui l'he portada jo. Com esteu? Molt bé. Passa per ací? Per aquí, va. Aquí, a la cuina. Molt bé, ahí teniu la cistella de la setmana. Molt bé, hem demanat una mixta i a veure avui què tenim. A veure, anem a descobrir. Anem a veure què mos han posat. Les albergines, mira, ja les vas posant allí damunt, perfa. Les carlotes. Mira, pebreres. Pebreres, els carabassins... Tot superfresc, perquè des de que aquestes verdures han deixat d'estar al bancal fins que han arribat a casa vostra,
han passat... Unes hores. Poquíssimes hores. Sí, collides d'este matí. Acabades mira, de collir. Ui, bresquilles, que li agraden a Joan. Mira, a tu també. Val, les el posem dos. Aquí, els dos. Què més tenim? A veure, per aquí dintre... Més fruita, pomes. Les posem aquí dins. Ah, i comencem la temporada de tomates. A veure, això sí que em fa això sí que està, és la verdureta més esperada, que són les cherries, que són ja les primeres de la temporada. Les posarem per aquí. Bé, noia, vosaltres consumiu aquesta cistella d'Ecograu des de ja fa un temps i és una decisió que no es basa únicament en una qüestió nutricional, sinó que hi ha més motiu. Sí, principalment, a veure, l'abandonament de la terra de la Marjal, que últimament ja hi ha molts camps abandonats, per a nosaltres també era una preocupació, i un projecte com Ecograu, que recupera la terra, una terra tan rica per a fer justament verdures i hortalisses, ens motivava molt. I també d'esta manera, no, que els productors, que normalment hi ha molts intermediaris, se puguen guanyar la vida dignament, que és una de les motivacions, una de les motivacions principals. Un poc, quines són les diferències respecte a altres verdures, altre producte cultivat en convencional, per exemple? Doncs, a veure, el sabor, el gust, se nota moltíssim, no? Sobretot en el que és fruit carnós, tipus la fruita, les tomates, se nota molt i als xiquets els encanta. El nostre viatge d'avui acaba al Grau de Castelló de la Plana i ho celebrem amb els primers cherry de la temporada. Des del bancal d'Ecograu, passant pel punt de recollida fins a arribar a domicili, avui hem pogut conèixer els beneficis de la producció de proximitat i de la venda directa en canal curt. Una senda cap a un nou model de consum i de ciutat. També hem recordat la importància d'aplicar les 3 R's: reduir, reutilitzar i reciclar, perquè canviant xicotetes accions podem afavorir grans canvis.